Mediona i molt especialment de tots els nens i nenes que avui estan aquí a tots nosaltres. Avui és un dia important per tots, petits i grans, i molt especialment pels més petits perquè us esperen amb il·lusió des de fa un any i esperen que l'any que ve torneu a venir també. Dic que és un dia important pels petits, per les joguines que estan impacients de que avui les hi porteu i que molt segur que us en portaran. Però també és un dia important pels més grans perquè doncs, disfrutem de la il·lusió i de veure com els petits estan contents. I també esperem que nosaltres, els que som una mica més grans, doncs la vostra vinguda sigui motiu d'alegria, pau, benestar, i no només per avui, sinó per tota la resta de l'any. I l'any que ve us tornarem demà amb el mateix. Bé, per part meva, res més que, sens dubte, agrair. I penso que tots ho hem de fer, i uns més directament i els altres no tant, però tots, en el fons, reconeixent la tasca d'aquestes persones que fan possible que vosaltres avui estiguem aquí i que han fet possible la vostra arribada d'una manera molt maca. Per això, per la vostra vinguda i per tot aquest grup de persones que col·laboren d'una manera interessada, un fort aplaudiment. Bons Reis per tothom! Thank you.
Amen.